quieres mejor. Ara el que faig quan està mig fet, el que faig és tirar-li el porro. Perquè si no quedaria massa cuit, no m'agrada. A mi m'agrada que quedi un poquet més. Queda molt bon més bonic així. Sí. Però voler que els cuiners tenen una manya, es fa de la remenatge, de cuina és una més que poble, no? A bona pizza no. Sí, ja ho tastaré. Quan començo a tastar? Ja crec que sí, que aquí tindrà més d'un que ho farà també. També em va dur un poquet de pau fregit. Per treure la taronja, la pelem, i entre les vetes hi ficarem el gabinet. I queda... Sí, això és una bona cosa, perquè quan fes l'ensalada de fruita queda molt bé treure d'ell, la taronja. Ja per veure que els gravats que mouen estan ben arbolats, no? Que tallen molt. David, com ho passa? Aquest plat el teniu vosaltres en el restaurant? En estiu sí. Però ho tenim de un primer plat, un aperitiu, per començar més. Bueno, això ja està quasi. Ara el que farem serà la taronja, un poquet de suc, ara ens sortirà. També que ens queda tapar. I seguidament li posarem un poquet de ceba fregida, i un poquet de picos. Un poc més, li posarem un poquet més de sal verda. Posem el foc. Pren tot el compost verd, sí, i anirem posant tot això. I aquí mateix, tal com ho tenim, posem un poquet més d'oli i ho deixem. I ja ara ja només tenim que muntar-la, ja està. És molt fàcil, no? David, així fas que se vas mirar un poc més de gustos? Sí, agafarà un poquet més de gust de la supertínia, agafarà un poquet de gust de la salsa. L'única feina que fem per tirar. Però agafa un poc, però no gaire, no? Molt. Ho deixo d'aquí. I ara això és el més fàcil. Això és una recepta que no prou fer més a vostra, no? La veritat és que sempre va bé tenir idees molt diferents. Ja podem aturar el foc i ja està. El que no us he dit és que podeu agafar un poquet de foc, allò ho vam primer i us fregiu. Si teniu una fregiu, ho fregiu un poc i ho deixeu a part, però al final de tot. Llavors agafem els tomàtics que haurem tallat i ja anem composant el plat. Ara ja només composem.
Apa? La decoració es pot fer de cadascú, ja cadascú que faci com es trobi que li agrada més. Sabó prohibida. Aquesta sabó de roja, aquesta sabó de la... No, es pot comprar en qualsevol botiga. Ja ho traïda, qualsevol botiga en venda. Ara que ja està posat això, li anirem posant les pertinies. De moment. El formatge que està dins la punt de llimona. Bentar. Que ja tenim això, que és el que us he dit, ja només poseu un poquet de porro, seguida. I ja decorar, perquè ja és cadascú. Com ho vulgui posar, pues l'ha decorat. Únicament de la